69 coses que has de fer mentre siguis o et sentis jove, de Martín Mognolo. Coses importants. Desafiants. Divertides. Intenses. I coses essencials. Aquest llibre parla de la simplicitat de les petites coses i de la felicitat. Perquè ens agradi o no, ser feliç és fàcil, encara que ens solem complicar la vida. També parla de la importància d'un petit somriure o una gran rialla. D'un matí clar sota el sol. D'estimar tot el que fas. D'una abraçada o una llàgrima. Dels amics. O simplement de la importància de la diversió. No parla de res més que de viure intensament, que no fa falta ser milionari per ser feliç, ni molt menys per complir els 69 reptes que et proposa. Així que surt de fora, viu i sigues feliç, perquè aquestes 69 coses poden inspirar-te o ajudar-te a seguir, o potser no, però per saber-ho ja saps el que has de fer.